Jaume Camproví, gourmet. Avui farem macarrons a la bolonyesa. Una pluja de formatge parmesà per sobre d'un plat de macarrons. Hi ha res millor? Potser uns macarrons gratinats. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Com sempre, aquí tenim tots els ingredients. Preparem els ingredients de la bolonyesa. I tallem una ceba en talls ben menuts. I ho posem en un bol. I tallem una pastanaga ben menuda o bé ratllada. Nosaltres en fem talls. Hi ha zones que n'hi diuen carlota o safanòria. I dels talls en fem tires. I de les tires, dauets. I ho reservem juntament amb la ceba. Tallem una tija d'àpid en tires. I de les tires en fem dauets. I també l'afegim al bol. Tallem a daus la cansalada viada. En daus petits. En una paella posem un raig d'oli i afegim la cansalada. Quan comenci a espurnejar, hi afegim les verdures trinxades i ho barregem. I afegim un raig d'oli extra. I posem la sal i el pebre negre. I ho barregem. La meva amiga Júlia, de quilòmetre0.com, m'ha regalat aquest meravellós tomàquet en conserva, de la seva pròpia collita. Són 300 grams de tomàquet. El posem en un pot i el triturem. I fa una oloreta. Posem 600 grams de carn picada a les verdures. 50% de vedella, 50% de porc. I amb una llosa de fusta les micolem. A mida que es va coent, l'anem esmicolant. La carn ja s'està torrant. I afegim mig got de vi blanc. Un cop s'ha evaporat el vi, hi afegim el tomàquet triturat. I ho barregem. Podria ser passata o tomàquet sense llavors, però aquest tenia les llavors molt petites. Tot seguit hi afegim 3 cullerades de tomàquet concentrat, com acostumen a fer els italians, que ens donarà més força al tomàquet i color. I ho barregem. I afegim un full de llorer, 2 claus d'olor i un pessic de nou moscada, que acabem de ratllar.
i ho barregem. Un cop el sofregit torni a estar sense líquid, hi afegim mig got de caldo de pollastre. Ho barregem i ho deixem coure a foc mig. Acabem de posar aigua en una olla gran on hi afegim un grapat de sal. No oblideu de remenar el sofregit i si cal hi afegim més caldo o aigua. L'aigua ja bull i afegim els macarrons o penne en italià. Els tindrem als minuts que indiqui l'embalatge dels macarrons. Els hem tingut 11 minuts. I remullem el sofregit amb 2 o 3 cullerades de l'aigua de la pasta. I barregem el sofregit. Com han passat els 11 minuts, colem els macarrons. I els afegim al sofregit. Alça Manela! Oh! I barregem la pasta amb el sofregit. Hi ha qui diu que els macarrons són per als infants. Jo us puc assegurar que són per a tothom. I afegim una nou de mantega, que ens amorosirà el sofregit suavitzant l'acidesa del tomàquet. I els ben barregem. Quan era un bailet, la mare feia els macarrons amb la carn d'una botifarra, ceba, all, tomàquet i julivert. I el més important, el foie gras, que donava als macarrons aquell punt tan casolà. Els italians mengen la pasta més al dente, que no pas nosaltres. I tant els de la mare com els italians estan tots boníssims. Els italians els hi posen parmesà per sobre, o una tassa al costat, a la taula, amb parmesà ratllat. I nosaltres els gratinem. Ens agrada trobar-ne de torradets. I aquí els tenim. També els podeu gratinar amb formatge emmental, amb una mica de pa ratllat i bocins de mantega. És com el socarrat de la paella, que tothom el vol. Avui hem fet macarrons a la bolonyesa i res més a dir que molt bon profit. Anything you got.